resposta. Crec que és important recordar i fer memòria que no hem de caure en els mateixos errors que s'han comès en el passat i recordar que si no haguera sigut per els vots del Partit Socialista, aquella llei no haguera sigut aprovada. Una llei que era innecessària i que l'únic que va aconseguir va ser augmentar la ràtio de polítics dintre dels consells d'administració de les caixes d'estalvi. Una caixa d'estalvi en Bankia i en el Banc, en Bancaixa, el Banc d'Espanya, de València, perdó, en la qual el mateix Partit Socialista va votar a favor de que el senyor Olivas fora president dos vegades i per unanimitat. Senyories, considere que és important que la ciutadania participi molt més en la política, sobretot per recordar i fer memòria que no caigam en aquests errors. Jo crec que des de Podemos sempre hem insistit en aquestes qüestions i anem a lluitar per a que no n'hi hagin més portes giratòries, per a que els molts honorables i els honorables que tinguin que llevar-se els càrrecs i els beneficis i les prebendes es lleven i que no mancillen més aquesta cambra i que es converteixin en la vergonya del poble valencià. I, a més, crec que és important que apostem per aquesta agència contra el frau i la corrupció per a que puga emetre informes per a aquestes coses no puguen tornar a passar. Moltes gràcies, senyor Torres. No n'hi ha pregunta en concret. Esta sessió és per a repreguntar o aprofundir en la pregunta general. Però jo no sé si el Consell vol fer alguna valoració.